Estem acostumats a estar informats, ja sigui a través dels diaris en paper o digitals, dels noticiaris, de la informació que trobem a internet, de la que ens proporciona la ràdio, etc. Volem saber tot el que passa en el moment precís en el que passa. I això no seria possible sense la tasca dels periodistes que s'encarreguen de redactar i compartir les notícies amb la resta del món. Podem trobar periodistes que fan connexions en directe, periodistes que envien la informació per compartir-la en d'altres mitjans i periodistes que investiguen sobre diferents temes. La notícia és el relat objectiu d'un fet. En una notícia sempre trobarem la informació necessària per respondre, de manera objectiva, a les següents preguntes. Qui és el protagonista? Què ha passat? Quan ha succeït? On ha tingut lloc el fet? Com ha passat o per què s'ha donat aquest fet? T'animes a fer-ne una i informar els teus companys i companyes d'algun fet de l'escola?